senyora Nogueras, bon dia. No, voldria abundar amb alguna de les preguntes dels meus companys. No vull que decodifiqui o que interpreti el senyor Sánchez, però sí que, des del seu punt de vista, per què sona el mòbil ara? És de Madrid, És un músic de Madrid. No seria ell, oi? No. Per què ahir? És a dir, per què ahir? I si això ha vingut acompanyat, fins on ens pugui explicar, a part d'aquestes entrevistes, si s'ha posat en contacte algú dels socialistes amb vostès, per activa o per passiva, en aquestes últimes hores, perquè tingui una mica de coherència el que va fer ahir el president espanyol en mitjans de comunicació amb el que podria fer per sota. No sé si encara continuen amb els telèfons encesos, esperant trucades. Gràcies. Nosaltres hem dit i repetim que no hi ha ni negociacions ni converses amb el Partit Socialista a dia d'avui. El mateix Pedro Sánchez ahir va reconèixer que no hi ha cap mena de comunicació entre el Partit Socialista i Junts. I em preguntes per què ara? Tots nosaltres ens fem la mateixa pregunta. Per què ara? Perquè tot això que ahir es va aprovar en un reial decret en el Consell de Ministres són temes que es podien haver aprovat perfectament fa més d'un any. Per què ara? També ens ho preguntem nosaltres.